La Ciutat Politècnica de la Innovació, el Parc Científic de la UPB, ha acollit la celebració del Consell General de la Xarxa Vives d'Universitats. A la sessió han assistit els rectors de les 21 universitats que integren aquesta xarxa que durant aquest semestre presideix el rector de la Politècnica de València, Francisco Mora. Es un honor para la Universidad Politécnica el presidir la charcha durante este semestre y poder bueno, desarrollar un plan de actividades que creemos muy ilusionante, que estamos el equipo que lo, está, que lo ha planificado y que lo está poniendo en marcha, bueno, yo creo que es, es un programa atractivo que vamos a presentar ahora en el Consejo General, que arranca con ese debate tan importante como es el corredor mediterráneo, es decir, desde el punto de vista de analizar lo que, el impacto que tiene para todo el arco mediterráneo desde el punto de vista de mercancías, de logística. lingüística, de socioeconòmic de personas, de, de conocimiento. Durant la sessió del Consell General de la Sarsa Vives s'ha abordat diverses qüestions. Entre aquestes, els primers resultats de l'enquesta via universitària, accés, condicions d'aprenentatge, expectatives i retorns dels estudis universitaris, que pròximament es presentaran en cadascuna de les universitats que integren la Sarsa és l'enquesta via universitària que es va a passar a tots els estudiants de la xarxa al llarg de 2015 i que al mes de maig es presentarà la publicació a Barcelona, a València, a Palma i a Andorra la Vella, les capitals de la xarxa de la xarxa Viva juntament amb, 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 Perpinyà a la Catalunya Nord. Cal recordar que la xarxa Vives d'Universitats és una associació sense ànim de lucre entre institucions institucions acadèmiques amb relacions històriques, culturals i lingüístiques arrelades en un mateix àmbit geogràfic i lingüístic. Des de l'any 1994, aquesta plataforma lidera serveis i programes amb la finalitat de contribuir al procés de construcció i desenvolupament econòmic i social de la regió universitària transfronterera de l'Europa Mediterrània.